I ara arriba un moment molt especial, però no serem nosaltres qui el presente. Volem donar la benvinguda a l'escenari a Belén Claries i Elena Soriano, del CEIP Castillo del Real, que venen acompanyades de Paula Sánchez, de la companyia Diamante, que va fer el projecte d'òpera el curs passat a infantil 5 anys. Moltes gràcies. Com bé han dit els companys, venim del CEIP Castillo del Real de Marines. Al nostre centre tenim una llarga tradició en projectes d'òpera tant en infantil com en primària. Al llarg de 7 anys hem desenvolupat el projecte amb les companyies Divertiquart, Amics Màgics, Abejitas, Extraordinaris, Variats, Tocha Lluna i el Diamante. Estem molt contentes d'estar ací envoltades de tants xiquets i xiquetes, famílies i companys i companyes que al llarg d'aquests 11 anys han ajudat a fer créixer el projecte al nostre territori. Així és. I el curs passat vam dur a terme al nostre centre 2 projectes d'òpera, un en infantil 5 anys i un altre en tercer de primària. Ens acompanya Paula Sánchez, que va ser la regidora de la companyia El Diamante de 5 anys a la seva òpera Pesadilla con amor. La nostra òpera anava de la família de com l'amor familiar ens ajuda a superar les pors i les coses roïnes de la vida. Volíem donar les gràcies a les nostres famílies per estar sempre al nostre costat. El que més ens va agradar del projecte és el companyerisme que aconseguirem. Ens varem divertir molt i varem aprendre a esforçar-nos junts.